actualment el que hem fet és simplificar el diagnòstic i amb aquesta primera extracció que fem per a la detecció d'anticossos contra el virus de l'hepatitis C, fem de forma reflexa també la càrrega viral. Això facilita que el diagnòstic no quedi incomplet, perquè el que assegurem és que en aquesta primera extracció es faran totes les proves necessàries per al diagnòstic. A partir del 2016, amb aquest nou tractament tan efectiu, hem aconseguit baixar molt la prevalença i es calcula que ara és del 0,4%. Encara hi ha casos d'hepatitis C que estan ocults i que tenim que diagnosticar, detectar per poder tractar-los l'abans possible, abans de que el virus provoqui lesions importants al fetge. L'atenció primària té un paper molt important conjuntament amb altres professionals del sistema sanitari per l'abordatge de l'hepatitis C. En primer lloc, som la primera eina en què actuem com a diagnòstic pels professionals que diagnostiquem els pacients. Quan veiem un pacient que pot tindre la malaltia, l'hepatitis C, hem de demanar-li una analítica i aquesta analítica ens donarà el diagnòstic de l'hepatitis C. Quan tenim la confirmació, hem de parlar amb el pacient i li hem d'explicar la malaltia, la importància que té al tractar-se.